La Caixa dona suport a la cultura i patrocina el programa Mac Express. Benvinguts al Mac Express, el magazín d'actualitat cultural d'Olot Televisió i la vostra finestra a la cultura de la Garrotxa. Sabíeu que en una història de ficció, Olot i la Garrotxa es troben immersos en un apocalipsi zombi provocat per una mutació del virus de l'èbola? Doncs sí, i no és pas una història recent. Ja fa un any i mig que Xevi Vila ha iniciat el projecte Alerta Z, que explica el dia a dia de la supervivència en aquesta Garrotxa fictícia envaïda per zombis. A més, bona part de la trama principal d'Alerta Z se situa aquí, a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, i per això hem vingut fins aquí per parlar amb ell d'aquest projecte i conèixer tots els detalls. Però avui no és l'únic del que parlarem. El programa arriba, com sempre, carregat de continguts. En el programa d'avui també anirem fins a Can Trinxeria per endinsar-nos en el món del joc. L'Escola Municipal d'Expressió d'Olot hi mostra l'exposició El joc, una porta oberta a la imaginació, i nosaltres avui l'obrirem amb vosaltres. També assistirem a la cantata infantil de l'Escola Municipal de Música d'Olot. Els més menuts van afinar les veus en un espectacle titulat Patufet. I acabarem el programa d'aquesta setmana al ritme del músic barceloní Eduard Iniesta. Recordarem el seu pas en format orquestrat pel Teatre Principal d'Olot. Tot això i molt més, avui al Mac Express. L'Escola Municipal d'Expressió d'Olot ens proposa que ens endinsem en el món del joc, i això és el que volem fer ara per una estona. Ho farem visitant l'exposició El joc, una porta oberta a la imaginació. És hora, doncs, de deixar volar la creativitat i la imaginació i de redescobrir, investigar i inventar el món dels jocs. Cada any fem una o dues temàtiques i ens va semblar que el tema del joc era un tema molt proper a ells i que ens donaven moltes possibilitats i era un tema molt, un recurs que ens agradava molt, treballar el tema del joc, que és molt i molt proper a ells. I el que hem intentat és treballar amb materials molt bàsics, molt simples, però a partir de la simplicitat d'aquests materials, treure'n el màxim. Quan es van plantejar fer aquesta exposició al voltant del tema del joc, vam creure que havíem de fer participar els nens, que no podia ser una exposició estàtica, únicament d'observar, sinó que havia de ser una exposició viva. I la intenció ha sigut sempre fer un espai viu, tan viu que fins i tot els nens han participat en el muntatge de l'exposició i està previst que vagin passant per aquí els dies de l'exposició fent petites intervencions. Tots han intervingut de maneres diferents. Alguns, és veritat que no tenen el seu treball exposat de manera única, sinó que estan, per exemple, el tema dels cubs, molts en deien, bueno, on està el meu treball aquí? Doncs mira, te l'has de buscar, està aquí dins, però te l'has de buscar, no? Això també ha sigut una mica un joc per ells, no? Trobar cadascú on havia intervingut. Ara estem en un moment de molts canvis al voltant del tema de l'educació, i crec que nosaltres, encara que estem en una disciplina diferent de l'àmbit més reglat, també tenim una mica l'obligació de trencar una mica motlles i fer coses diferents. És a dir, no fer tant el nen que ve a fer un treball únic i exclusiu, sinó treballar des d'altres vessants, amb treballs més col·lectius, i potenciar una mica això, de dir, no és tan important a vegades l'obra individual, sinó també treballar amb que l'obra pugui ser col·lectiva i global, no? Bé, el que més ens ha sorprès és que la iniciativa de venir a fer i a muntar l'exposició aquí no deixava de ser un repte per nosaltres, perquè normalment els treballs es fan a l'escola i els adults, els professors, som els únics que fem el muntatge. Per tant, era un repte el tema de venir aquí. Els nanos han respost superbé. Des del principi que van arribar aquí a la sala d'exposicions sabien perfectament què havien de fer. És a dir, estàvem més nerviosos nosaltres per com funcionava el muntatge que ells. Ells van arribar aquí amb una seguretat aplastant, sabien perfectament el que havien de fer. Cal dir que moltes de les coses que han estat treballades aquí, en la sala d'exposicions, ja s'havien fet prèviament a l'escola.
Per tant, tota aquesta projecció que veieu en els terres i en aquestes ciutats que hi han, tot això ja ho havien provat a l'escola. Per tant, ells van venir aquí molt i molt segurs i no van tenir cap dubte, fins i tot en algun moment ens deien, bueno, deixeu-nos fer que ja sabem el que hem de fer aquí, no? La seguretat amb la que van treballar, això ens ha sorprès molt. Ja fa un parell d'anys que el major brot epidèmic de la malaltia per al virus de l'èbola va fer que l'Organització Mundial de la Salut decretés una emergència de salut pública de nivell internacional. Com recordaran, va haver-hi casos més enllà de Guinea, que va ser on es va originar aquest brot, però també n'hi va haver a Espanya, al Regne Unit o als Estats Units, entre d'altres països, sobretot africans. I es preguntaran que per què els expliquem ara tot això. Doncs resulta que des de que es va originar aquest brot, ja fa més d'un any i mig, hi ha un jove garrotxí que ha situat una fictícia garrotxa que viu un apocalipsi zombi provocat per una mutació del virus de l'èbola. Aquest és el relat de ficció que ha creat en Xavi Vila i que avui volem descobrir. Benvingut. Moltes gràcies. Dèiem, fa més d'un any que vas iniciar aquest projecte. Explica'm una mica en què consisteix, què és això d'Alerta Z, que és com es titula. Vale, doncs Alerta Z va començar com un blog amb entrades diàries que parlaven sobre com un doctor supervivent al primer brot que es va originar a l'Hospital Carlos III de Madrid, doncs anava explicant dia a dia les aventures que tenia per sobreviure. O sigui, com s'escapa, com arriba fins a la Costa Brava i com d'allà arriba a Olot, i és aquí on estableix la seva base central i des d'aquí resisteix a l'epidèmia. Per tant, tot això s'inicia amb el cas real de l'èbola d'Espanya, des del Carlos III de Madrid, i arriba fins a la Garrotxa. Perquè era un doctor català. Com s'arribaria a produir aquest cas d'èbola? O sigui, com es muta el virus de l'èbola? El virus de l'èbola muta a l'entrar en contacte, bueno, això és part de l'argument del llibre, a l'entrar en contacte a l'Àfrica amb una matèria d'origen desconegut que fa que el virus muti, convertint-se en una amenaça que fa que les persones tornin a la vida, un cop mortes. Per tant, aquí a Espanya, diríem, ja arriba mutat. Sí. No és que es muti a dins d'Espanya. I per què Olot? I la Garrotxa? I l'èbola? L'èbola pel moment d'actualitat, perquè va ser quan va sortir la notícia. Jo just acabava d'escriure el meu primer llibre i volia escriure alguna cosa que arribés directament al lector. No volia passar per tots els intermediaris que hi havia pel mig. I va ser l'oportunitat. Vaig encadenar una notícia amb la història i va sortir. I per què Olot? Perquè jo sóc d'aquí. És bàsicament el que conec, sobre el que puc escriure. Aquesta idea, comentes que va sorgir del voler rebre el feedback després d'haver escrit el teu primer llibre. Per aquest motiu, tot el projecte d'Alerta Z va començar amb un blog. Correcte, amb un blog internet. On estava aquest blog? On el trobàvem? El blog està, encara es pot visitar inclús, però ja no hi ha pràcticament res, està www.alertaebolaz.com, www.alertaebolaz.com, i a través de 3-4 actualitzacions diàries anava explicant tot el que li succeïa al supervivent. I a partir d'aquí, amb aquest blog que va tenir ressò a nivell internacional també, o sigui, va tenir el seu moviment, a partir d'aquí ara fem un llibre. Fem un llibre. Que més tenim editorial. Que més tenim editorial, i és una primícia que podem donar, que estic acabant de tancar uns serrells, però que properament sortirà, esperem que tot vagi bé, a la venda. L'editorial és per al primer volum, perquè hi ha diversos volums. Centrem-nos en el primer. Tot i que tenim editorial i que properament sortirà publicat, es pot trobar per internet. Com ho hem de fer i què és una mica un fil de l'argument del primer llibre? Doncs el primer llibre consisteix, o l'argument, el nus principal és quan arriben els supervivents aquí a Olot i es fan forts a l'hospital per resistir, descobreixen una trama secreta que els enfronta amb els militars que estaven ocupant l'hospital. I a través d'aquí hi ha una sèrie de combats per aconseguir l'hospital, perquè hi ha uns laboratoris, hi ha unes investigacions que poden ajudar a acabar amb la malaltia. Sí, els supervivents el que volen fer és lluitar contra el virus. Però, com deia, hi ha altres llibres, tenim un segon llibre. En quina situació el tenim, aquest? El segon llibre està acabat i de moment està quiet.
esperant a veure com funciona el primer, esperant a veure com es mou la cosa. I aquests dos llibres es poden, s'hi pot accedir per internet? Sí, entrant a l'aplicació de Wattpad, que és com una xarxa social per a escriptors i lectors, amb milions d'usuaris arreu del món, doncs des d'allà, registrant-te, pots accedir al llibre. I fins ara tot va sorgir de la idea de rebre el feedback. Quin ha estat el feedback amb els lectors? Impressionant. O sigui, de tenir des de fins a 9.000 lectures, un 70% des de l'Amèrica Llatina, que mai hagués arribat, jo fins allà, increïble. Ara la cosa està anant molt ràpida. Jo mateix sóc quasi incapaç d'assimilar-ho, perquè de començar a buscar editorial a que et truquin de seguida, i està anant tot molt ràpid. I un 70% d'Amèrica Llatina, per tant, el text, el redactat és en castellà? Sí, o és bilingüe? No, és en castellà, de moment. Per arribar a més gent? No, perquè va sortir així. Suposo que per la costum que tenim de consumir sèries, pel·lícules de zombis, em va sortir així. No tinc prejudici en cap llengua, inclús el meu pròxim llibre és en català, però en aquell moment va sorgir així. I per què els zombis? Suposo que en part per el fenomen mundial que hi ha ara amb totes les sèries, totes les pel·lícules, i en part per la meva predilecció personal pel terror. El meu primer llibre és sobre assassinats i fantasmes, zombis, i si m'ha deixat d'avançar, l'argument del pròxim serà sobre bruixeria i espiritisme. Per tant, tot dins d'aquest mateix àmbit. Sí. Jo des de petit que llegeixo novel·les de terror, de fet els hi robava a ma germana quan era molt petit, i des de sempre. Tenim més volums, hem parlat d'un primer volum i un segon volum que ja estan acabats. Sí, hi haurà un tercer volum que serà la culminació de la saga, però que està per començar. Però tot i així ja el tens clar, no? Sí, tinc un argument ja, sí. S'hauria d'anar donant forma. I què passarà amb el blog? Perquè tot va començar amb un blog, que va ser la Llança, que és el que va donar-li ressò. A partir d'aquí sorgeix la idea de fer un llibre. Aquest llibre genera dos llibres més. Ara els tindrem, si més no, el primer editat. Què passa amb el blog? El blog està parat. Al blog hi ha un enllaç que et dirigeix a les lectures de Wattpad, perquè jo em vaig trobar quan, a base de que anava escrivint el blog, que a la gent li costava molt accedir a les primeres entrades, perquè anaven quedant al fons de tot. I d'aquí també vaig decidir publicar en Wattpad, que és en format de llibre electrònic, que és molt més còmode. O sigui, el llibre és la recopilació de les entrades Correcte. Del blog en format diari, Correcte. Doncs. Seria com el diari personal d'un supervivent. Vale. I el segon i el tercer volum segueixen el mateix també, format? El tercer, no ho sé. Volum poder canviar, pot ser. Està per veure. Perquè serà una trama molt més elaborada, i potser m'acomé més un canvi d'estil. És un únic protagonista? És un únic protagonista, la seva família, gent que es va trobant. Però la primera persona és sempre del... Sí, la primera persona no és sempre la mateixa. Perfils. No, no, és sempre. En el primer llibre sempre la mateixa. En el segon n'hi ha més. Està, la gent que llegeixi. Bueno, exacte. Què li diem a la gent perquè llegeixin? Jo trobo que és una lectura molt fàcil, perquè són entrades molt curtes, intenses, ràpides, que pots llegir estones, 5, 10, 15 minuts, i que pots llegir un llibre que no te'n dones ni compte, pràcticament. I això és una lectura que si t'agrada l'acció, que si t'agrada inclús el drama, perquè es basa, a part de l'acció, es basa molt en les relacions interpersonals, en els problemes que hi ha a la supervivència, la falta d'aliments, la falta d'energia... Vull dir que no, és un llibre de zombis, però que els zombis pràcticament són un segon pla. Es basa més entre les relacions entre personatges, quan perds un amic, tots aquests temes. Tenim més projectes en ment, per això més enllà de l'alerta Z. Expliquem en què consisteixen. Ara de moment estem centrats, jo i un company meu escritor, en Joan Llança, que estem intentant muntar un recull de relats solidaris d'autors garrotxins per recaudar diners per una causa benèfica. No sabem quina causa, però de moment estem muntant això. I a partir d'aquí busqueu col·laboracions, busquem no? Col·laboracions, tant gent que vulgui escriure, que li agradi escriure, com professionals. De moment tenim confirmats gent com en Manel Fortis, com en Martí Gironell, que ens han confirmat que participarien, i busquem gent, ja siguin escriptors professionals, amateurs, o inclús gent que decideixi aportar al projecte, siguin empreses, el que sigui. I què és el que a nivell literari hi haurà en aquest projecte? És a dir, són microrelats? Seran relats d'unes 5.000 paraules, 6.000 paraules, sobre temes
de problemàtiques socials, sobre temes de superació personal, sobre temes que colpin una mica per veure la gent que realment val la pena lluitar per lo que vulguis. I el meu cas n'és un exemple. Jo no havia plantejat mai escriure, vaig començar a escriure, m'hi vaig ficar seriosament i les coses estan començant a donar fruits. Doncs moltes gràcies, a vosaltres. Xavi. Esperem que d'aquí poc puguem fer un altre Mac Express dient que hem publicat el primer llibre de zombis que se situa a Olot, i que també el projecte de Relats Solidaris segueixi endavant. Moltes gràcies per ser al Mac. A vosaltres. L'actualitat cultural de la Garrotxa es segueix amb els actes que es duen a terme properament i que, com sempre, els repassem ara amb els flaixos. Comença amb els flaixos culturals d'aquesta setmana amb música. Un any més arriba el Cantant i a Olot. Ho farà el diumenge 29 de maig a la plaça de Braus a les 7 de la tarda. En aquesta cinquena edició, més de 500 nens garrotxins participaran en la cantata multitudinària titulada Babaua, les desventures de la Mimí. El Folk torna a organitzar un taller de danses tradicionals i populars. En aquest cas, però, hi afegeixen el cant, de manera que es canten al mateix moment que es ballen. Aquest taller es farà el dissabte 28 de maig a les 5 de la tarda al casal de Sant Miquel d'Olot. Montagut continua amb les sessions regulars de ball. Properament en faran dues, una el dimecres 25 de maig amb el grup Banda Sonora i una altra el diumenge 29 amb Si Fa Sol. En els dos casos serà el casal cultural de Montagut entre les 6 de la tarda i les 9 de la nit i es donarà berenar a tots els assistents. A Besalú, el diumenge 29 de maig, també s'hi faran balls, però en aquest cas de sardanes. El Foment de la Sardana d'aquest municipi garrotxí organitza una diada amb la cobla La Flama de Farners, que es farà a les 7 de la tarda a la plaça Llibertat. La gira de l'obra teatral Don Juan arriba a la Garrotxa. El proper divendres 27 de maig, a les 9 del vespre, farà parada al Teatre Principal d'Olot. En aquesta adaptació actualitzada del clàssic, l'actor Julio Manrique es posa a la pell del personatge més seductor de la història del teatre. I acabem els flaixos sense moure'ns al Teatre Principal d'Olot. Aquí, el dissabte 28 de maig, s'hi podrà veure Ahora me toca a mi, l'espectacle teatral del president i locutor de Ràdio Teletaxi, Justo Molinero. La funció d'aquest muntatge, que combina poemes, humor i cançons de la generació de Justo Molinero, començarà a les 6 de la tarda. Dimecres per la tarda, els més menuts de l'Escola Municipal de Música d'Olot, Xavier Montsalvatge, van fer la ja tradicional cantata infantil. Fins al Teatre Principal d'Olot, i s'hi va desplaçar un equip del Mac Express perquè vosaltres, avui, pugueu veure com va ser. Era tan, tan menudeta que li vam posar de nom... Bé, avui és el torn doncs, dels més petits de l'escola. En total seran un centenar de nens d'entre 4 i 7 anys, que ens presenten el conte d'en Patufet, però una versió musicada. Hi haurà parts cantades i altres que hi haurà una narradora, que és l'Anna Roca, doncs, que explicarà el conte, farà participar tant la mainada com el públic, i al final doncs, explicaran doncs, aquest tradicional conte català, doncs, que és el d'en Patufet. Educar la veu, fer música en grup, saber escoltar els altres, integrar-se dins d'un conjunt musical, doncs, també els permet doncs, fer espectacles de cara al públic i això doncs, bueno, sempre és una manera de motivar-los i donar una mica de sentit a l'aprenentatge. Aquesta vegada, doncs, a més, aniran acompanyats d'un petit conjunt de piano, instruments de vent i percussió doncs, format per professors de l'escola. Thank you.
Home, sempre és un repte, haver de presentar algo davant d'un públic, i a més si aquest públic doncs, són els seus familiars, els seus pares, doncs sempre doncs, és una manera de motivar-los i de fer que la s'ho prenguin més en sèrio doncs, el que estan fent. És moment ara de desplaçar-nos fins a la Biblioteca Maria Vayreda d'Olot. Avui volem descobrir el Premi Protagonista Jove i el jurat tan especial que el va escollir. A la biblioteca fa una setmana hi va haver una reunió força peculiar. Es tracta del jurat del 20è Premi de Literatura Protagonista Jove, un jurat procedent d'antics membres del Club de Lectura Juvenil i que ara participa en la selecció dels millors llibres per a la franja de 13 a 17 anys. El Premi Protagonista Jove és convocat pel Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil i la biblioteca va decidir adherir-s'hi. L'objectiu dels premis és aconseguir que el major nombre de joves llegeixin els llibres seleccionats, es constitueixin com a jurat i presentin i defensin les seves lectures davant dels seus companys, a més de decidir el millor de tots ells. Es pretén que la veu dels joves es faci sentir donant-los l'oportunitat de funcionar com a jurat. Aquest 2016, les obres a escollir eren Diari del Tot Verídic d'un indi a mitja jornada, de Sherman Alexie, Corre sense por, de Giuseppe Catozzella, Els bessons congelats, d'Andreu Martín i Jaume Rivera, i Un fill, d'Alejandro Palomas. Diríeu que no a una estada de relax a Sagra Hotel a la Costa Brava? Això és el que sortegem cada mes en el concurs del Mac Express i per participar-hi simplement el que heu de fer és contestar a una de les preguntes que setmanalment al llarg del mes de maig us anem fent sobre els continguts del programa. Aquesta setmana el que volem que ens digueu és de quin projecte literari que situa Olot en un apocalipsi zombi hem parlat en l'entrevista d'avui. La resposta ens la podeu fer arribar a través del correu electrònic mac@olot.tv/ o bé al Twitter utilitzant l'etiqueta MacExpress. I entre totes les persones que participeu aquest mes de maig, sortejarem una estada d'una nit per a dues persones amb entrada a l'spa de Sagra Hotel. Així que no us oblideu de la pregunta que aquesta setmana és de quin projecte que situa Olot en un apocalipsi zombi hem parlat avui en l'entrevista del programa. El músic barceloní Eduard Iniesta va fer parada el cap de setmana passat al Teatre Principal d'Olot. Ho va fer en format orquestrat i sense deixar d'explorar la sonoritat de la música. Avui volem acabar el programa amb un tros del concert que es va poder veure a Olot d'aquest artista del so. Així, posem el punt i final al Mac Express d'aquesta setmana i nosaltres hi tornem, com sempre, la setmana que ve aquí a Olot Televisió perquè no us perdeu detall de l'actualitat cultural garrotxina. Adeu!
Caixa dona suport a la cultura i patrocina el programa Mac Express.